L'arribada de turistes britànics cau en picat després que el govern del Regne Unit desaconsellés ahir viatjar a les Balears. La majoria dels vols procedents de Gran Bretanya a Son Sant Joan han arribat amb molt baixa ocupació o pràcticament buits. Els majoristes TUI i Jet2 han suspès de forma temporal la venda de paquets turístics cap a les illes. Bon dia. Cop dur, mala notícia i poalada d'aigua freda són només alguns dels qualificatius que el govern i els agents socials han utilitzat per valorar el canvi de criteri del gabinet de Boris Johnson. Si ahir s'apostava per obrir corredors aèris segurs, avui el pessimisme és la tònica general. El conseller de Turisme, Iago Negueruela, assegura que segueix fent feina per esquivar la quarantena dels turistes britànics per evitar un desastre a l'economia illenca. Esperamos que el Reino Unido vea que la decisión que ha tomado es injustificada. Es una decisión de un país, es una decisión soberana, por tanto que hay que respetar, pero que no tiene justificación sanitaria de ningún tipo. Aquestes declaracions s'han fet durant la presentació de la darrera enquesta de població activa. Segons l'EPA, Balears ha perdut més de 66.000 llocs de feina en un any. Actualment hi ha a les illes 97.100 aturats. Són 17.200 més que el mateix període de l'any passat. Els sindicats avisen que la situació és encara pitjor perquè aquestes xifres no tenen en compte els treballadors que estan en un ERTO, un expedient de regulació temporal d'ocupació. La Conselleria de Salut ha confirmat un brot de Covid-19 amb 10 casos positius a Serenal de Llucmajor. Es tracta d'un grup de persones que comparteixen domicili. 4 dels pacients han estat hospitalitzats, mentre que els restants no presenten símptomes de la malaltia i estan ingressats en un centre de vigilància. És Maria Alemany, alumna de l'Institut Isidor Macavich d'Eivissa, i amb un 9,88 ha estat l'estudiant de les Balears que ha tret millor nota a les proves d'accés a la universitat. La UIB ha reconegut avui el seu esforç i dedicació i també els dels altres 9 alumnes amb les millors qualificacions a la selectivitat. I la desena edició de l'Atlàntida Film Fest ja és una realitat. El Festival de Cinema es va inaugurar ahir vespre, aquí ho veuen, al Pati de la Misericòrdia, en una gala marcada, això sí, per les mesures de seguretat. El director britànic, Stephen Frears, que no ha pogut viatjar a Mallorca per rebre el Premi Honorífic del certamen, hi va participar de manera virtual. Avui hi ha tornat a estar present en una roda de premsa també telemàtica.